el cinquè lloc es dugui a terme la 25a edició del Gran Premi Govern de les Illes Balears. La clàssica estava dotada amb 9.000 euros en premis i 16 dels millors productes de la cria nacional competien damunt dels 2.200 metres. Només llançar-se l'autostart ha situat davant Jean Brunet d'Axé, seguit per l'Ebruc i Jovensana de Pez. Aquests cavalls se n'han alternat al cap del pilot fins a 1.500 metres del final, moment en el que Malone envestí i agafà l'iniciativa. Al tot de campana, Malone va fer un parcial d'1 14-9 seguit a l'exterior de molt de llevant. A 600 metres de meta, l'Ebruc s'obria a l'exterior. Per la seva part, Nit de Llevant anava remuntant posicions fins a situar-se tercera. Malone aguantava la primera plaça, però la recta final reculà i l'Ebruc passà a comandar la carrera. Als darrers metres, Nit de Llevant atacà pel centre de la pista i superà l'Ebruc, imposant-se 1 14-9 de mas de Toni Frontera. Amb aquesta mitjana, el producte de distribució al Llevant establia un nou rècord de la prova. L'Ebruc es classificà segon a 1:15-2, dirigit per Joan Carles Roger. Jean Brunet d'Axé supera Malone damunt la meta a la lluita per a la tercera plaça. Després de la carrera, la consellera d'Agricultura del Govern de les Illes Balears, acompanyada per Toni Perelló, director de Desenvolupament Rural del Govern, lliuraran un trofeu al guanyador.